Nosaltres ara tenim que fer una connexió en directe perquè en el polígon El Pla es troba la nostra companyera Begoña Perpinyà en una reunió del sector citrícola on hi ha polítics del Partit Popular. Begoña Perpinyà, endavant. Diferents representants del Partit Popular a nivell local, a nivell autonòmic, a nivell nacional s'han reunit avui ací en aquest magatzem que tenim a les nostres esquenes per mantindre una reunió pel que fa al sector citrícola. L'agricultura en valenciana està en perill, ja sabem que pateix una greu crisi i anem a veure com ha estat aquesta reunió i quins temes s'han tractat en ella amb el portaveu del Partit Popular i representant ací al CIRA de l'Ajuntament també, José Andrés Hernández. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Compte'ns, s'heu reunit ací diferents autoritats per tal de tractar un tema important, la crisi citrícola. Bueno, un poc en el pretext de que tornen a haver eleccions generals, pues bueno, jo he volgut una vegada més aprofitar, en este cas una convocatòria electoral, pues para reivindicar un tema que en el CIRA és molt important i que damunt cada vegada, en guany perquè, o perquè estos últims anys, lamentablement han hagut moltes eleccions, però si doneu compte, elecció, darrere elecció, la situació encara és pitjor, perquè per exemple en el magent en el que ens trobem Frutas Beltrán, ells s'exporten a Regne Unit. Regne Unit, si no era ja el tema prou complicat, tenen la problemàtica del Brexit. Vull dir, és que cada vegada és pitjor. Entonces, com encara que mos incordie unes altres eleccions generals i jo sigui el primer, per exemple, que estigui hasta el gorro, no? Pues lògicament el que han de fer és aprofitar-la per a reivindicar. És per aquest motiu que heu vingut portar a representants del Partit Popular que tindran protagonisme ara en les eleccions del 10 de novembre. És per aquest motiu que ha vingut un vicesecretari general del partit i que serà candidat per la circunscripció de Madrid, als caps de llista per la província de València i a més diputats, a més, que aniran en eixa llista. Perquè se feu una idea, en la reunió, quan els he presentat, els he dit, fem eleccions perquè no queda una altra, dic, però si el que així s'arreplega, tenim ocasió, que és el que ens anem a dedicar, no? A intentar guanyar les eleccions, a intentar conformar un govern, no foren escoltades aquestes demandes, servidor, una altra cosa és el que faig a títol privat, però no tornarà a demanar el vot ni siquiera per el partit per el que porta, en el que porta militant tota la meva vida, no? Vull dir que el tema és molt seriós. Entonces, en definitiva, el que volíem és que escoltàrem de la mà dels protagonistes, així teníem pues, representants dels sindicats agraris, de la patronal, concretament d'Estalmacén, dels regants, dels caçaors, que són també un col·lectiu super menyspreat, i en definitiva, pues, bueno, m'estic molt content perquè s'han emportat moltíssimes idees, han portat inclús memoràndums perquè s'ho emporten, s'ho estudien i ho incluïsquen en el programa electoral. Perquè està clar que ninguna de les solucions pues, se parlava. Tenim la problemàtica de les plagues, hi ha que lluitar contra les plagues. N'hi ha també problema en la implantació del rec per goteig, que també és tan important. Vull dir, n'hi ha una sèrie de qüestions que en definitiva s'han d'atendre urgentment, perquè el problema, la qualitat segueix sent la mateixa. Vull dir, tenim un producte bo, però el problema és que a nivell competència, l'entaranxa que entra de fora, els problemes que estem tenint en els mercats internacionals més bollants, pues al final han comportat que la situació siga l'actual, que de l'agricultura pràcticament no pot viure ningú, el que té camps deixa les taronges en l'arbre perquè li val la pena deixar-les que replegar-les, i si d'algo no són tampoc els representants dels diferents col·lectius en aquest sentit molt optimistes, perquè la situació partim de menys 20, no? Però diuen que en aquestes mesures que avui hem arreplegat i que són molt diverses, des de luego se podria millorar i per lo menos que no se perguera, pues en fi, a lo que ens han dedicat tradicionalment i ha sigut font de riquesa, no? Per a tots els salsirenys i de pas els valencians. Imagina que de les principals preocupacions del sector citrícola, en concret, aquests acords Mercosur, Sud-àfrica, són el principal focus d'acció immediata. El problema és que, per exemple, no, i això és així, li ho han fet saber tots, la problemàtica és que això depèn del Parlament Europeu, no, que és on se negocia. Però ahir és on és tan important, clar, que caigut avui en la conclusió, ahir és on és tan important que el govern d'Espanya, que isga de les urnes, vagi per totes, vagi a negociar en el grup majoritari en el Parlament Europeu, que és el Partit Popular Europeu, també en Europa. Entonces, és importantíssim en aquest sentit, o almenys així no ho crec jo, o és les conclusions que jo trec d'esta reunió, tindre un govern fort. Fins ara han tingut un president que encara que va ser arrel d'unes eleccions ha sigut incapaç d'aconseguir govern. Nosaltres presentem l'alternativa, que és un president del partit candidat a la presidència del govern, que on ha pogut ha governat en moltes comunitats i en molts municipis perquè ha sigut capaç de plegar acords, i el que parlem és que via acords, perquè de manera individual tots som objectivament sabent que és complicat, que en definitiva puga portar la veu d'Espanya, però concretament dels valencians, que d'alguna manera tot el llevant, però especialment les taronges d'ací, són les millors en comparació a les que huigau del món. I això ho han de fer valdre, i se té que fer valdre en el que respecta als convenis en una Unió Europea en la que Espanya tinga veu i vot, no en la que Espanya siga ninguna echada, que és el que ha passat aquests últims anys. Exacte, i ja
la persona que xafa el camp, que són els reivindicadors, no? Els principals agrupacions cítricoles i més, que són els que ja han llançat aquestes reivindicacions, vosaltres l'heu escoltat i ara ja només queda que seguir treballant i actuar. En l'amenaça de que si aconseguim governar, que és l'objectiu, i no fer en cas de les reivindicacions que així s'han emportat i que tant de bé mos farien, el primer que no tornarà a demanar el vot en el futur per al partit que vulguis haver plegat sóc jo, i milite pràcticament des que tinc consciència al més política. Doncs José Andrés, moltíssimes gràcies per haver-nos fet aquesta visió del que ha estat la reunió. Seguirem de prop el tema i seguirem reivindicant el que és nostre, l'agricultura valenciana. Moltes gràcies per contribuir també, pues, a difundir totes aquestes propostes i reivindicar, no, la importància del nostre camp, de les nostres taronges. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja ho veuen, anem a despedir aquest directe amb aquesta imatge, la imatge d'un magatzem que treballa dia a dia per tal de poder seguir endavant, per seguir creant aquesta economia enriquidora que tenim en la nostra agricultura i que està en plena crisi. El sector està totalment en crisi i així ho hem sabut en aquesta reunió. Com allà, a principi de campanya electoral per el 11 de novembre, en la qual tindrem eleccions generals, ja ho saben. Els representants del Partit Popular a nivell nacional, a nivell estatal, autonòmic, provincial, han estat així en Frutas Beltrán, on han tingut aquesta reunió per tractar el principal punt que preocupa als agricultors, la crisi del sector citrícola, que aborda diferents aspectes. Ja ho han vist, el sistema de reg, els acords en Mercosur, Sud-àfrica, tots aquests punts s'han redactat en aquesta reunió i es traslladaran per tal de seguir actuant i de forma immediata per a que el sector puga seguir en marxa i, de fet, puga seguir pujant i no baixant com tal i com indica aquest sector. Moltíssimes gràcies, Begoña Perpinyà, per informar-nos. Si ja veuen el boli, això vol dir que hem arribat al final del programa, però abans anem a llegir aquests comentaris que haveu deixat en el nostre Facebook, que ja sabeu, el de Ribera Televisió. La pregunta era, et consideres un bon emprendedor? Però a part d'això, podíeu deixar que vosaltres vulguereu fer preguntes. Han arribat també que les hem llançat en seguida perquè era per a un convidat. Ja sabeu que este programa està viu i nosaltres el que volem és això, que sigues tu el protagonista. Que nosaltres arribem a València, a l'Horta, tota l'Horta, Horta Nord i Horta Sud, ja Ribera Alta i Ribera Baixa. I diu així a Núria Domingo, diu, a l'hora de ser emprendedora, com es tria una fórmula d'èxit? Pues jo crec que ho ha explicat molt bé Abel, que estarà així amb nosaltres esta temporada. Després Verònica Arenas diu, com puc saber que sóc una bona emprendedora? Creient en tu mateixa. Ell ho ha dit, creient en tu mateixa, no hi haurà dubte de que eres una gran emprendedora. Francisco Carrascosa diu, vosaltres sí que sou emprendedors. Pues moltíssimes gràcies, Francisco, tu també ho eres. I ante tot, teniu que creure en vosaltres mateixos. José Luis Molto diu, gràcies per la teua motivació, m'has motivat. Moltes gràcies a tu. I Mari Ribes diu, que crac d'emprendedor. Pues esteu atents, això significa que esteu ahí atents, podeu dir també qualsevol cosa, podeu anar comentant, que nosaltres en el programa de demà també ho traureu, si aneu deixant comentaris en el nostre Facebook, el de Ribera Televisió, que vosaltres al final, jo sempre ho dic, sou els protagonistes, hem tingut un fum de coses així, xines que res més que contar en este programa avui. Ja sabeu que continua la programació de València, Horta i Ribera Televisió i que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora de sempre. Que anem ara en la premsa digital, els titulars, com vulgueu dir-ho vosaltres, després anem a l'informatiu i continua la programació d'esta casa. Nosaltres, demà a les 11:30, com sempre, estarem així en prop de tu. Sigueu bons i beses de mel. Adeu.